Bé, primer de tot, felicitar els jugadors per la victòria. Penso que ha sigut un bon partit de bàsquet, molt lluitat, amb moltíssima intensitat, amb accions espectaculars, amb bones defenses. Penso que ofensivament hem estat al nostre millor nivell, segurament causat perquè ells ens han fet jugar molt lluny de canasta i ens ha costat trobar una miqueta del joc combinatiu que estem acostumats a fer, però sí que potser individualment hem pogut tenir solucions que altres dies busquem des del passe. Sí que defensivament penso que l'equip ha fet un gran esforç, penso que totes les situacions que havíem treballat ens han més o menys sortit. Al final ens ha costat una mica per aquestes situacions de rol, però penso que l'equip ha estat sobretot mentalment molt dur, amb esperit guanyador, aguantant cada vegada que ens anàvem, de 8-10 punts ells tornaven, inclús a l'últim quart s'han ficat per davant, però l'equip no ha tingut dubtes, no? Vull destacar avui aquest caràcter de l'equip per seguir creient, per seguir lluitant i per endur-nos doncs, una victòria que ens fa feliços per naltros, però sobretot també per la gent, que avui ha vingut moltíssima gent, els sentíem molt a prop, la veritat és que se'ns ficava la pell de gallina a vegades i bé, agrair-los el suport, però a la vegada també dir-los que en volem més, que volem seguir en aquesta línia i que volem ser ambiciosos. Sí, evidentment els equips filials estan plens de jugadors amb moltíssim talent, talent físic, talent tècnic, talent tàctic, i enfrontar-te amb ells sempre és dificilíssim, no? Evidentment, doncs, els hi falta aquest punt d'experiència que agafaran amb l'edat, però són jugadors que seguríssim uns quants d'ells veurem jugar a primeres divisions, a CB, inclús amb el primer equip. De fet, algun ja hi ha jugat i són doncs, jugadors, això sí, inexperts en alguns moments, però de grandíssim talent que t'exigeixen al màxim per endur-te les victòries. Sí, ens ha costat trobar, t'ho deia abans, no? Situacions de tir, ells ens han defensat bé les sortides d'indirectes i a més ens feien jugar cada vegada molt lluny, rebíem les pilotes molt lluny i no aconseguíem a partir d'aquí ser perillosos, no? Després hem tingut algun tram a l'inici de l'últim quart, quan ells s'han posat per davant, on hem perdut moltes pilotes, les situacions de joc no acabaven en tirs fallats, sinó que acabaven en pèrdues. I després sí, no? hem trobat, ja sí, hem aconseguit jugar una mica més a prop, ser una mica més agressius i trobar alguns tirs doncs, que ens han donat oxigen i ens han permès emportar-nos la victòria. Bueno, gestiona des de la normalitat, no? des de estar contents pels resultats que estem tenint, però a la vegada sent conscients de que dissabte que ve tenim un partit dificilíssim a Villarrobledo, ara mirava, ha guanyat de 20 al camp del Prat. Serà una altra batalla i si ens pensem en el passat estarem perdent el temps per preparar el futur, no? Penso que l'equip això n'és conscient i és ambiciós i bueno, som ambiciosos per nosaltres i repeteixo, no? per la gent que han vingut, m'han dit que a prop de 3.000 persones, la veritat és que quan vam començar aquí fa poc més de 2 anys ens ho diuen i no ens ho creiem, no? La veritat doncs que molt contents, en volem més però i seguirem treballant al màxim nivell nostre per seguir aconseguint victòries.